La mesa, Lídia, és a dir, aquí nosaltres som el col·legi electoral més gran de la Seu d'Urgell. Aquí hi ha 4 meses electoral. La mesa que tinc a davant, tot just acaben de començar el recompte perquè han tingut molt vot per correu. Ara han acabat el pot de correu i comencen a fer, han obert la urna i és ara quan comencen a fer el recompte de vots. Però, en canvi, el que tinc aquí al meu costat, doncs ja ho veieu, fa estona que estan fent el recompte. Mira, ara mateix surt un vot, aquest vot es considerarà un vot nul, surt aquí una foto d'una botifarra, qualsevol cosa que surti i un espanda. Bueno, mira, és original. Cada vot que hi ha que no surt una butlleta d'algun partit es considera o bé vot nul, n'hem vist diversos, hi ha alguns que, per exemple, hi ha alguns missatges, hi ha algun altre de, per exemple, una papereta estripada, o bé n'hi ha algun altre amb alguna creu. Els del costat són vots que han posat una papereta en blanc, però també es consideren vots nuls, perquè recordem-ho, el vot en blanc és aquell que en el sobre no hi ha cap papereta. Per tant, quan veuen un vot, una papereta blanca, també el consideren vot nul. I la resta, ho veieu, doncs a poc a poc van omplint aquí de piles de tots els partits polítics que s'han presentat i a poc a poc van buidant aquestes urnes. Tot i així, encara hi ha feina perquè, com us dèiem, van obrint aquests vots, aquí els de la mesa electoral, els dos vocals i el president, que porten moltes hores treballant, ens deien que estan cansats, que demà han de tornar a anar a treballar i que segueixen aquí obrint vot per vot i un cop tinguin els resultats, també hi ha els interventors a l'altre cantó de la taula que van controlant que tots els vots es vagin posant a la pila corresponent i insistim, un cop tinguin tots els vots, els portaran cap a la Junta Electoral de Zona per informar a la pàgina aquesta que esteu comentant aquí el debat.